Avui a la Laia li venia de gust esmorzar alguna cosa bona, així que li prepararé uns pancakes. Estan o no estan els pancakes? Collons, que ja va! I tallem. Bé, aquesta vegada em sembla que ha quedat bé. No, jo vull els meus pancakes. Bon dia, Book Hunters. Aquest és probablement el vídeo més dur de l'any, no pel que anem a explicar, sinó perquè a casa nostra hi fa una calor insuportable. Com veieu, la Laia ja està intentant posar-hi remei, però... He trobat una nova funció a les postals dels llibres. Bueno, és horrible, sempre us ho diem, però toca fer repàs a les lectures del mes de juliol i clar, com estem gravant a principi d'agost, doncs això és horrible, per tant intentarem anar per feina. Hem llegit molts llibres durant aquest mes de juliol i bé, intentarem parlar una miqueta de cada un, però molt breument, perquè d'aquí una estona aquí segurament no s'hi podrà estar. A veure, Laia, explica'm un llibre, el primer que vas llegir o el que vulguis. Tinc la targeta a la mà. Exhalació de Tim Winton, amb la traducció de la Joana Castells, publicat a l'altre, que ja em vaig fer més un vídeo aquí a YouTube, no? D'aquesta història d'aquests dos nanos que passa a Austràlia, que va del surf, però que també va de formació, va de créixer, va de jugar amb els propis límits i tal, que ja vaig dir que m'havia agradat, però que té moments així una mica durillos, que si algú li ve de gust llegir-lo, el llibre està bé, però s'ha de tenir en compte, perquè hi ha temes tant de creixement personal com de temàtica sexual que són una mica xunguis, la veritat. Però bé, molt rotllo l'altre. Realment és un llibre aquests que entens l'editorial a la qual està publicat, perquè les editores els hi agradava molt i realment fa molt per elles, la veritat. Però no per tots els públics, potser? Bé, o sigui, si ets d'aquests doncs que... no sé com dir-ho, molt sensible. Està bé. Bé, no, al principi és tot molt normal, no? Aquests dos nanos que tenen un mentor doncs, que s'emmirallen amb un home que és més gran, que els ensenya com els intríngulis del surf, i ells es posen molt al límit, i la part de posar-se al límit, la comparteixis o no, doncs al final és com un tema com molt de joventut i de gent que li agrada molt l'adrenalina. Però llavors hi ha un gir que fa el llibre que va cap a un lloc una mica fosc, la veritat. I bé, està bé saber-ho, trobo, per si hi ha gent que... A veure, també, si no llegeixes i pares de llegir, que no passa res. Però allò, no?, que hi ha una mini alerta de... no sé. L'advertència està bé. Advertència de persones sensibles, diria. Està bé, està molt bé avisar. Jo vaig començar el mes llegint tot un clàssic de les lletres russes, Ànimes mortes, de Nikolai Gogol, que té una traducció d'Arnau Barrios, que en aquest cas, doncs, jo no domino el rus, però per la riquesa de llenguatge que fa servir, un català molt florit i molt divers, diguem, entenc que devia ser una traducció complexa, complicada, i que bé, els personatges d'aquesta història doncs, ja parlen d'una manera peculiar i tot un repte de traducció que crec que l'Arnau Barrios doncs, supera amb escreix. En aquest llibre ens explica la història d'un personatge que també és una mica fosc, que és en Chichikov, que ningú sap gairebé d'on ha sortit, però que es dedica a anar per granges, a la Rússia rural, a comprar la titularitat de serfs, els terratinents d'allà tenien serfs que treballaven la seva terra, doncs compra la titularitat de serfs que han mort recentment, però que el cens encara no ho reflecteix. De tal manera que compra ànimes mortes, compra persones que ja no hi són, però ell té tot un llistat de persones en les quals, diguéssim, treballen per ell. Bé, tots els terratinents que es va trobant no entenen gaire bé per què fa això, perquè realment les ànimes mortes que està comprant no li serviran per res, hi ha teories de per què actua així, i bé, cada un dels personatges que es va trobant al llarg del seu camí i al llarg dels seus negocis, doncs cada qual pitjor. Cada un és més ambiciós, és més poruc, més desconfiat, i bé, acaba fent com una mena d'auca de personatges de la Rússia rural, que són un retrat que em sembla que a la seva època no va fer gaire gràcia a la gent d'allà, perquè, bé, diguéssim que descriu una Rússia que no els agradava gaire que es veiés a l'exterior. I és un llibre que és complex, és difícil, és dens a vegades, però a mi em va agradar força, també té un humor molt peculiar en Gogol, i em va fer gràcia que ell, el mateix Gogol, participa moltíssim en la història, perquè et va explicant moltes coses ell mateix, no? A vegades anem seguint el Chichikov i tot el que va fent, però ell també participa i et va explicant ell, i se't dirigeix directament, no? Trenca la quarta paret i et diu, escolta, això jo t'ho explico millor perquè no sé què tal. Bé, molt distret, clar, amb la traducció aquesta d'Arnau Barrios doncs és molt més accessible del que probablement podria ser amb una traducció antiga,
i bé, molt content d'haver-me enfrontat a un clàssic rus d'aquesta magnitud. No és molt, molt llarg, però jo crec que sí que és el clàssic rus més llarg i més complex que he llegit fins ara, i bé, això m'anima a seguir explorant una literatura que sempre m'ha semblat complexa i densa, això sí, s'ha de dir, perquè és denset a estones, però bé, també força divertit, una mica. Un altre dels llibres que he llegit jo és Xina Muntanya Zhang, de la Maureen McHugh, amb traducció de Lluís Delgado, publicat a Cronos, que és un llibre que m'ha agradat, però sí que és veritat que és dens i és complex i té com moltes coses, no? I n'hi ha algunes que m'he quedat com amb la coseta de que no sé si les he acabat d'entendre, com si em faltés una mica de cultura internacional o política i tal, però és xulo, la veritat. Ens hem d'imaginar que és com un futur en el qual, com si la Xina i els Estats Units s'haguessin canviat els papers, perquè als Estats Units és comunista, hi ha hagut una revolució. Aquí diuen que és com si fos una revolució cultural xinesa, que li diuen la campanya dels vins purificadors, tot i que no m'ha semblat, després de veure la sèrie aquesta de Problema de les tres coses, no m'ha semblat tan heavy, no?, de que anessin tan a pals intel·lectuals i tal, però sí que és veritat que hi ha hagut com aquesta mena de revolució, i són comunistes i es reflecteixen en el llenguatge també, jo què sé, en lloc de dir per l'amor de Déu, és com per l'amor de Lenin i coses d'aquestes, que això sí que em fa gràcia. I després hi ha un altre escenari que és als Estats Units, que és la Xina, que és com si fos la Meca, no?, on tothom hi vol anar, on pots... és com si fos l'èxit professional i vital, no? Llavors el protagonista és mestís i homosexual, ell té ascendència xinesa i hispana, i ostres, que em costa, als Estats Units, que és on ell viu, que ell és de Brooklyn, s'ha d'amagar, no? És com que hi ha molta homofòbia i, per tant, doncs no pot, diguem-ne, viure en plenitud, sinó que són aquestes coses als baixos fons i s'ha d'amagar, no? Llavors, seguirem aquest protagonista, que a més passa per diferents llocs, ell comença a Brooklyn, després acabarà anant a l'illa de Baffin, que és una illa que està allà al nord del Canadà, on fot un fred de l'hòstia, també passarà per la Xina, i hi ha un quart escenari, que és Mart, que és que hi ha una colònia allà a Mart. I sí que és veritat que és interessant i la gent de Mart acaba interaccionant també amb la gent de la Terra i tal, però no he acabat d'entendre, o sigui, entre cometes, m'hi ha sobrat una mica aquesta part de Mart, perquè tot i que sí que l'autora fa que estigui integrada amb la trama, no he acabat tant d'entendre el per què, no? Vull dir, m'interessava a mi molt més tota la trama, anar seguint aquest protagonista, tot el que li va passant, com ell viu la seva realitat, com s'amaga quan està als Estats Units, com li van sortir les oportunitats ara d'allà, va afinar a la Xina, la gent que va coneixent, no? I com el fan veure o viure doncs, totes les seves experiències d'una manera o una altra en funció del lloc on està, i de l'escenari polític que hi ha sobretot, no? I la part de Mart, a vegades era com, trobo que queda una mica més penjada, però també té el seu sentit, no? I també està graciós doncs, que els humans d'alguna manera hagin acabat fent aquesta colònia que gairebé és un lloc on van els pàries. Ah, sí? Clar. Bueno, és com un lloc de no retorn, quasi, no? Però bé, xulo, la veritat, interessant, és com un clàssic que jo no coneixia, el llibre és de l'any 90, però l'acaben de traduir al català, sé que la gent que li agrada la ciència-ficció estava molt, molt emocionada, i res, potser tu que has llegit el Problema dels tres cossos i tens més context polític o més coneixement d'això que jo, potser pilles més coses. No et pensis tampoc, però m'ha recordat més aviat algunes ucrònies que s'han fet així, sobretot de què hagués passat si els nazis haguessin guanyat la Segona Guerra Mundial i com hagués canviat, per exemple, allò, l'home del castell, del Philip K. Dick, no?, que també canviava una mica les tornes, suposo que va una mica per aquí. És una mica més futurista, més futurista, ja no només pel fet que puguis anar a Mart, sinó perquè també, per exemple, ell que és mestís, no vol que... O sigui, com una oportunitat d'anar a la Xina és que ell físicament, fenotípicament, és com xinès, i per tant que passi com a xinès, però que ningú descobreixi la seva ascendència hispana. I es veu que això es podria saber perquè si tenen la teva fitxa, com si et fessin una analítica i poguessin saber la teva... No, hi ha com unes coses de sci-fi que et fan veure doncs, que això va una mica més enllà. Totes les cases són com domòtiques, no?, que quan tu entres la casa com que s'adapta a tu, es connecten als llocs, vull dir que no és una cosa que hagués passat, sí, als anys 70 la revolució cultural hagués passat als Estats Units, sinó que és com més... Va més enllà. Va més enllà, és més futur. Una autora que últimament estem llegint aquí a casa, que ens agrada força, la T. Kim Fisher, el pseudònim d'Ursula Vernon. Jo en aquest cas he llegit Què mou els morts, que ha publicat recentment Obscura, amb traducció de la Marta Armengol. Aquest no té gaire a veure amb aquest de la guia màgica d'autodefensa caletes que ha llegit la Laia. Això és un retelling de La caiguda de la casa Usher, d'Edgar Allan Poe. És un retelling bastant
fidedigna, diguem. Fins i tot els protagonistes es diuen igual que els protagonistes de la caiguda de la casa Usher. És una ambientació també al segle XIX molt fosca i molt gòtica, però escrita des, diguéssim, d'una perspectiva actual. O sigui, està ambientada en aquella època, però amb una narrativa molt més actualitzada, com és la de The Kingfisher, no? A més, aquí intenta donar una explicació científica a allò que no acabem de saber què és de la caiguda de la casa Usher. Aquí va una mica més enllà, i sí que converteix aquell relat en una novel·la, i bé, es tira una mica més del fil, però bé, l'ambientació és molt semblant. A mi no m'ha desagradat, vaig llegir també la caiguda de la casa Usher, i Edgar Allan Poe doncs, està una mica desactualitzat, el seu terror i això. Aquí, doncs, bueno, fa una mica de por, tampoc no és que sigui gran cosa, però bé. A mi aquesta autora m'agrada força i m'agrada el seu estil, perquè també hi fica una mica de conya tot plegat, tot i que t'està explicant coses bastant esfereïdores, però ella, amb el seu estil així fresc i així una mica sarcàstic, doncs va fent gràcia. A mi no m'ha desagradat aquest llibre. Aquest que l'hem llegit els dos, en realitat, no? Sí. L'habitació d'en Giovanni, de James Baldwin, que amb traducció de Dolors Udina ha tret aquest any a Trotalibros. Clar, el vam llegir, jo el vaig llegir amb la lectura conjunta del Reducte i tu el vas llegir sense lectura conjunta, però ens vam unir, diguem-ne, a la trucada final, que vam fer una conversa doncs, menjant, no? Que també va ser xulo veure la visió de l'editor i el per què l'havia editat i tot plegat, no? Bé, l'habitació d'en Giovanni, James Baldwin, autor afroamericà, superdefensor dels drets civils, ell era homosexual i negre i sempre havia dit que tenia com el jackpot, no? Que ho havia fet tot, ho tenia tot. Però bé, l'habitació d'en Giovanni bàsicament és la història de la descoberta sexual d'un home que és dels Estats Units, que se'n va cap a París i que allà doncs, s'enamorarà d'en Giovanni, que és un cambrer italià, i sobretot és jo crec que coincidim en això, no? Que és un relat de descoberta sexual i d'autoodi, perquè realment el que en podríem extreure si ens haguéssim de quedar amb alguna cosa és que ell contínuament intenta negar que és homosexual i que està enamorat d'en Giovanni, no? I fins i tot es casa amb una dona o està pensant en casar-se amb una dona perquè és el que s'ha de fer i perquè és com si d'aquesta manera tot allò altre desaparegués. És el que toca. És un relat molt fosc i és com molt trist perquè realment veure que una persona s'odia a si mateixa d'aquesta manera és bastant trist, però bé, no sé, té aquesta aureola també. Jo pensava, no?, que l'habitació en si és com, igual que de vegades diem que hi ha llibres en els quals, doncs, això és un tercer personatge, sí. L'habitació ho és, no?, perquè se la descriu bastant de vegades, quan ell està com molt enamorat, té un ambient càlid i té com llum, i en canvi quan comença a patir per aquesta mena de rebuig que ell té, la paret, sembla que se't caiguin les parets a sobre, no? Llavors, bé, sé que tu l'estil de l'autor no t'acaba d'allò, per mi això no és tant un problema. Em sembla xulo que quan comences i saps com acaba, que bueno, seria la primera pàgina, però és igual, agafeu el llibre si voleu saber-ho. Per tant, tot és com una mena de retrospectiva de... Ho pensa ell des del futur, no? Des d'un futur que no acabem de saber, però ell et va explicant la història aquesta amb en Giovanni. Sí, però vull dir que a en Giovanni li passa una cosa que ja saps des del principi. Per tant, realment el relat ja veus cap on anirà i ja saps cap on anirà, però tot i així no deixa de ser igual d'interessant. La gràcia és aquesta que dius tu, no? De veure com ell mateix es rebutja, i clarament els seus sentiments se'ns fan evidents, però ell es rebutja, i l'habitació aquesta, que pot ser un paradís o pot ser una presó, que depèn d'això. Quan és fora de l'habitació no vol ni pensar-hi, quan és dins doncs és el seu oasi personal. Però bé, és un llibre de contrastos i a mi em sap greu que no m'agradi, no acabo d'entrar a l'estil d'aquest autor, que ja havia llegit un altre llibre, perquè les coses que explica m'interessen molt i m'agraden molt, com crec que ho explica amb una claredat increïble, vull dir, les coses són així. Vull dir, aquest personatge té uns sentiments, però els rebutja i s'autodia, i que ho veus claríssim el que t'està explicant, però de la manera no m'acaba d'entrar, no sé per quin motiu, i em sap greu, perquè jo crec que és molt bon autor. Té un bon autor, una bona autora, que sobretot a la Laia li agrada moltíssim, la Elizabeth Strout, amb aquest Llum de febrer, que és la continuació d'Olive Kitteridge, llibre que li va valer el llibreter i el Pulitzer i no sé quants llibres. Aquesta és la continuació, la mateixa protagonista, l'Olive Kitteridge, publicat el 1984, en traducció d'Ester Tallada. Aquí seguim, reprenem la història allà on l'hem deixat d'Olive Kitteridge, són relats pràcticament independents, però on aquesta protagonista, l'anciana malcarada i tot el que li vulgueu dir de l'Olive,
doncs sempre hi té algun paper, sempre hi apareix. Aquí té força protagonisme, perquè més o menys a capítols alterns, doncs ella és la protagonista absoluta perquè es va fent gran i et va narrant doncs, tots els problemes d'anar-se fent gran, i mentrestant doncs, coneixem altres veïns del poble de Crosby i ella hi intervé d'alguna manera o altra, més o menys. Sí. Tu aquest també et va agradar gairebé com l'altre, no? Sí. A mi també em va agradar, jo crec que aquesta seria millor que la Lucy Barton. És un llibre que llegeixes molt a gust, sí. I això, el que passa que aquí jo li vaig agafar una mica més de mania a Low Life que al primer llibre. Jo recordo que en parlàvem del primer llibre que dèiem, hòstia, és una protagonista que si haguessis de tractar amb ella potser no et faria tanta gràcia, però llegida en un llibre, escolta, és una dona que diu les coses pel seu nom i clar, això implica a vegades no ser tan políticament correcte com potser caldria, però que ella és molt ferma i diu les coses com les pensa. I aquí continua, però hòstia, és que la vaig veure molt baixa, no? Vull dir, aquí vaig veure que retratava una persona que ha patit molt, que és molt infeliç i que... Sí, és que el fet que digui les coses pel seu nom no és que sigui una persona sense pèls a la llengua i ja està. Jo no dic que sigui bona persona. Vull dir, no tracta la gent... No és que tracti la gent com se la mereix i digui les coses pel seu nom i tal. No, de vegades tracta la gent de manera injusta i tal. Però és un personatge molt antipàtic que a mi m'agrada. No, sí, això no dic res, sí. A mi també m'agrada, però aquí tenia alguns tics que no em van acabar de fer el pes i que potser no recordava de l'altre llibre tan així, Potser a l'altre llibre era encara més animal quan es dirigia als altres i mira, doncs, diguéssim que els seus problemes personals, mentals que ha tingut al llarg de la seva vida quedaven una mica més amagats o jo no els vaig saber veure tant com els he vist en aquest llibre. Però bé, la continuació, no sabem si hi haurà més live, podria ser, cap al final és una dona força gran, no sabem, però bé. Bé, tercer llibre que vaig llegir aquest mes en el qual l'homosexualitat era un tema important o central, Pride va ser al juny. Era el mes de l'orgull, va ser tot del juny al juliol. Sí, normalment el Pride és al juny, el que passa és que com que aquest any la Parade a Barcelona s'havia fet el 20 de juliol, doncs era com Pride al juliol, però bueno, és igual que sigui quan sigui. Tampoc no els he llegit seguint cap mena d'iniciativa, he caigut així, vull dir que no és que és el que diem sempre, no? Els llibres es llegeixen durant tot l'any, no cal ficar-los dintre d'iniciatives. L'amor dels homes singulars de Víctor Heringer, en traducció de Pere Comelles, a les hores, que és un llibre bastant curtet. També, Déu-n'hi-do, mira, no sé si és diferent en Giovanni, però no hi ha aquest autoodi que hi ha en Giovanni, però va una mica en el mateix sentit de fosc, llibre fosc. En aquest cas, en el cas d'en Giovanni, els protagonistes ja fregaven la trentena, crec, més o menys. Aquí, els dos protagonistes, que són en Camilo i en Cosme, són dos nanos que viuen al Brasil durant la dictadura i tenen 13, 14, 15 anys, no? Però també és la història de descoberta sexual de la seva homosexualitat dels protagonistes. Però clar, un Brasil, doncs en aquella època també Déu-n'hi-do, no? Les dificultats i sobretot de quina classe social eres, també el tema de la classe també és important. És fosquet, perquè a més a un dels protagonistes li passa una cosa i un altre protagonista ens ho explica des del futur. I el llenguatge és complicadet, jo crec que és d'aquests llenguatges molt poètics i tal, que no és super fàcil, no és com un camí de roses, ni el que t'explica ni com t'ho explica, però també em va agradar molt, la veritat, perquè em va agradar molt també el contrast sobre com els amics dels nens accepten amb molta naturalitat, doncs aquests s'estan fent petons i no passa res, i com s'ho prenen els adults. Quines alegries de llibres que has llegit, Una festa! Vi que havia una mica la tendència d'això. Jo vaig llegir La mort del conjurador de Rudolf Fischer, que ha publicat a Biblioteca Clandestina, amb traducció de l'Octavi Gil, i aquest llibre ja és una altra història. Això és un d'aquests clàssics de novel·la negra que jo estic gaudint tant últimament, que ens porta a Biblioteca Clandestina, que m'està descobrint un munt d'autors que jo desconeixo completament, i la veritat és que m'ho estan fent passar molt bé. Que tenim un cas en el qual, en el Harlem dels anys 30, hi ha una mena de conjurador que té un poder i ningú ho coneix, ve d'Àfrica, és en Frimbo i és algú que té molts clients perquè sap resoldre i sap fer conjurs que ajuden a la gent d'allà a Harlem, no? I resulta que aquest personatge, doncs, se'l carreguen un dia que té molts clients allà esperant per atendre i, clar, tenim molts sospitosos i un cadàver que potser no està tan mort com inicialment pot semblar. I és un llibre exclusivament pràcticament d'investigació policial. O sigui, tota l'estona estan investigant què ha passat aquí. I se'n va molt poc per les branques,
però només amb els personatges que tenim allà a la consulta, que són sospitosos d'haver assassinat en Frimbo, doncs ja fa un retrat del Harlem de l'època. A més, té la gràcia que tots els personatges són negres, que això és una cosa poc comú, però que també fa gràcia i que tenen una manera molt peculiar de parlar, també en funció de la seva classe social. I finalment, doncs, és un llibre que és molt graciós, la veritat. Vull dir, perquè tot i que estan investigant un crim, doncs hi ha diversos personatges que són molt graciosos la manera com parlen. Un d'ells és el doctor que ajuda a l'investigador Perry Dart, que és el doctor Archer, que és un senyor que en sap tant de la seva feina, diguem, de la seva ciència, que és molt pedant, i la manera com es dirigeix als altres doncs, és francament divertit. A més, aquí aquest doctor doncs, t'explica les beceroles de la ciència forense, que en aquell moment doncs, estava començant a explotar i es començaven a fer servir eines científiques per investigar els crims. I hi ha un parell de personatges que són més de baixa estopa, diguem, més del barri, que també tenen uns diàlegs molt irònics i que són molt divertits entre ells. I bé, ja dic que aquests llibres que estava portant Biblioteca Clandestina a mi m'ho fan passar francament bé, perquè sempre tenen aquest puntet d'humor que a mi em guanya, i molt distret, és d'aquest tipus de novel·la negra que a mi sí que m'interpel·la, que no li trobo tantes pegues com a part del gènere negre que es fa actualment, que em sembla tot molt semblant i molt escabrós, tot plegat, i no, aquí és un llibre per passar-s'ho bé llegint i gaudint de la lectura. Un llibre que em va durar 2 dies, perquè me'l vaig endur a la platja. Bon dia, tristesa, de François Sagan, amb traducció de Josep Maria Pinto, aquest petit plaer, que el vaig llegir doncs, perquè el vaig portar a la ràdio, com per llibres curtets així d'estiu i tal, i el vaig portar sense haver-lo llegit perquè l'havies llegit tu, i dic, bé, doncs el llegiré, perquè fa molt que no el llegeixo, també un petit plaer. I res, és la història d'aquesta noia que té una vida molt hedonista, que va amb el seu pare de vacances allà a la Côte d'Azur, al sud de França, que de sobte se li planta una dona, una antiga amiga de la seva mare, que ella li dona la sensació de que doncs, vol reemplaçar la seva mare és morta, però que el seu pare simplement ara va de flor en flor i amb ella aquesta vida hedonista ja li sembla bé, però com que es vol establir, no? I ella comença a ordir un pla per tal que el pare vegi com de veritat és aquesta dona i decideixi no casar-se amb ella, no? I el pla se li va una mica de les mans. Llavors, m'ha agradat, està bé, sí que és veritat que tothom diu, no?, que la protagonista és com molt adolescent i que de vegades fa com rabietes i tal, però bé, és entretingut, o sigui, no m'ha semblat com una gran cosa, m'ho va fer passar bé, em va entretenir, però sí que és veritat que tampoc té un to massa alegre en consonància amb tot el que jo ja anava dient dels llibres que he llegit, la veritat. Però bé, un petit plaer, va anar bé el format, sí. Molt format platja. Per la platja, aquest a més és ideal. Bueno, no cobert, sí, però bé, l'estètica és igual, no? Però sí que allò el fots a la bossa i escolta, prou bé. Encara em falta un llibre per explicar, però us ensenyo 2 llibres dels quals no parlaré avui, que són els 2 primers de Stella Signata, aquesta sèrie de 6 llibres que publicarà mai més, que són del Ricard F. És una publicació que trobo que és important, que és space opera escrita directament en català. No tenim gaires obres, a més tan ambicioses, perquè són 6 volums, que si veieu voregen les 300 pàgines i entenc que els 4 que falten doncs, més o menys tindran la mateixa llargada. Crec que és molt important que es publiquin projectes així, que una editorial decideixi apostar per un autor que diu, escolta, jo escric una història llarguíssima i la podríem partir en 6 parts i publicar-ho, i que tirin endavant, perquè són projectes que poden anar bé o poden no anar bé. Ja avanço que m'han agradat força, és un producte bastant aconseguit i escolta, que un autor català s'atreveixi a escriure una obra així i que ho faci amb aquesta solvència, doncs està molt bé, però com em penso gravar-ne un vídeo per Instagram per parlar d'aquests 2 primers volums, que són els que hi ha disponibles de moment, doncs no us en parlo més, així ens estalviem una mica de calor, i vaig directament al llibre que vaig llegir abans, que vaig tornar a llegir Úrsula K. Le Guin, torno a estar on time, diguem, totes les publicacions que va fer en Raig Verd d'aquesta autora, doncs ja m'he posat al dia, diguem, i en aquest cas és La ciutat de les il·lusions, que, diguéssim, tancaria la primera trilogia de llibres de ciència-ficció de l'autora, no?, que va començar amb El món de Rocanon, després hi havia Planeta d'exili, i aquí ens n'anem teòricament, estem a la Terra, estem al planeta Terra, que els altres llibres no passen al planeta Terra, i coneixem un personatge que ningú sap massa bé d'on ha vingut, però que una petita comunitat l'ha acollit, però ja saben que no ha de ser del planeta Terra perquè té uns ulls molt especials, així semblants als d'un gat, que són de color groc a més, per tant,
ja veuen que molt humà, o terrà, com li diuen aquí, doncs no ha de ser. Llavors, de totes maneres, l'accepten, clar, ella al principi no sap ni parlar la llengua ni sap res, però s'adapta a aquesta petita comunitat. Però arriba un moment que el cap de la comunitat li diu, escolta, potser ja és hora de que vagis a descobrir què ets, qui ets i d'on has sortit, no? Perquè nosaltres estem molt contents amb tu aquí, però, escolta, potser has de saber d'on has sortit. Llavors aquí comença un viatge d'aventures que bé, les passarà de tots colors per anar a descobrir qui és realment. I veurà que, diguéssim, la concepció que es té del món i el poc que se sap del passat, perquè això se suposa que ens situem en un futur molt llunyà en què la lliga de tots els mons que ja ens han anat explicant en els altres llibres va caure, va perdre una guerra contra un enemic estrany que ningú coneix. Potser aquesta veritat que tothom assumeix com a certa no acaba de ser la realitat del tot, no? I aquí doncs, aquest personatge que en realitat vol conèixer la seva pròpia identitat doncs descobrirà que potser hi ha una altra veritat i que les coses no van anar tal qual la gent es pensa. Ursula K. Le Guin, per mi aquest, no sé si dir que està al nivell de les seves grans obres, La Masquera de la Foscor o Els Desposseïts, però s'hi acosta. Jo crec que força millor que els dos primers, diguem, aquest és el tercer llibre que ella va escriure, de ciència-ficció, i a mi m'ha agradat força els temes que tracta i com els tracta i com està escrit. Jo crec que aquí ja es reconeix molt més l'autora, ja s'havia centrat força més, i bé, que està bé conèixer els dos anteriors perquè saber d'on va sortir, diguéssim, l'autora, però aquest ja un llibre per prendre's molt seriosament. Jo he acabat el mes amb Nena dona altres, de Bernardine Evaristo, en traducció de la Núria Busquet, publicat a Segona Perifèria, que va guanyar el Booker el 2019, ho he patat molt ja en anglès i també en castellà, i aquest any doncs el tenim en català. En Sergi en va parlar bastant en un altre vídeo, per tant, molt breument, només és que és aquesta història, 12 històries, de fet no és una història, sinó que són 12 històries de 12 dones negres al Regne Unit i totes les dificultats, diguem-ne, és com tot un ventall d'històries per explicar de manera molt, amb com es diu això, no? Interseccionalitat, toca tots els pals. Doncs des de lesbianisme es parla molt d'identitat de gènere, però també de maltractament, també es parla de racisme, no? Vull dir, toca tots els pals. I bé, doncs és un llibre que ha agradat bastant. Té una escriptura curiosa, que això també jo no ho sabia, vull dir, és com no hi ha signes de puntuació, bàsicament ella va fent intro, els paràgrafs per marcar els punts, i això, clar, et fa anar com pam, no? Li dona com agilitat, jo crec, en el text, però sí que és veritat que a vegades és com una mica estrany també, no? A mi m'ha agradat, el que passa és que he tingut la sensació de ho has volgut colar tot. Sí. Però bueno, al final, si te l'agafes d'aquesta manera, és com que guai que parla de tot. No? Però sí que és veritat que hi ha un amic, no estereotip, perquè al final sí que és veritat que hi ha també personatges molt graciosos que van canviant i que també els hi veus les costures, són personatges molt imperfectes, això també m'ha agradat, no? Fins i tot la que és una feminista superradical que té les coses superclares també veus que potser no té les coses tan clares, no? Que hi ha com coses que li fallen, però sí que és veritat que anem veient, vale, ara estàs parlant d'això, ara estàs parlant d'això, ara estàs parlant d'això, no? Com bastant, no sé si segmentat o com volent tocar tots els pals, potser d'una manera massa explícita, o com que a mi m'ha semblat com doncs això, no? De voler-ho ficar a tot i que no falti res, no? Però bé, al final, si no es toquen tots els pals, tampoc hi hauria tot el ventall ni de gèneres, ni d'identitats, ni de problemes representats, no? I al final, si ja és aquest l'interès, doncs també està bé que sigui així. Mira que a mi això normalment em molesta una mica, però... Ja t'ho he comentat, sí. Sí. Vull dir, això que es noti que t'estàs ficant tot en calçador, però a mi aquest llibre em va funcionar perfectament. Sí. Del millor que he llegit aquest any. Hi ha especialment una que quan intenta, ara no me'n recordo quin era, però n'hi ha una especialment, crec que és on es parla més de la identitat trans, que hi ha una com li diu, no sé què tal, ara t'ho explico. Dos personatges que una li diu jo ara t'ho explico i li fa el tros de Wikipedia. Hi ha un tros que em va semblar molt Wikipedia, que vaig dir, que raro que en Sergi no m'hagi dit res sobre això, no? No recordo. Però bé, però també està bé, perquè ja et dic, després els personatges van compensant en adonar-se de que aquella idea tan radical que ells volen, doncs tampoc acaba sent un reflex de les persones reals, perquè tots tenim
com es diu allò, no? Les nostres contradiccions i no podem ser perfectes en tot perquè el món no és perfecte, per tant, allò que nosaltres voldríem que les coses fossin així, doncs no ho són, no? O sigui que m'ha agradat i, jolín, m'he tirat un llibre de 400 pàgines en 4 o 5 dies, vull dir que no d'allò. Però sí que és veritat que com que a tothom li encantava tant, no em pensava, i sobretot que a tu t'havia agradat tant, no em pensava que tingués aquesta mena d'estructura, però està molt bé el llibre. Doncs bé, fins aquí el nostre repàs de les lectures del mes de juliol. Si no ens morim de calor properament, seguirem fent vídeos... Si morim, fins aquí. Si morim, ha estat un plaer. Ha estat un plaer que algú agafi el relleu. Sí. Ja ho sabeu, hem parlat una mica de tots els llibres que hem llegit. Si voleu ampliar alguna cosa, preguntar-nos alguna cosa, teniu els comentaris oberts, podeu compartir el vídeo, podeu seguir el canal, podeu parlar de nosaltres amb qui vulgueu. I mentrestant, què? Llegiu? Que el món s'acaba.